Som-hi, comencem un Info Vallès especial en el que, com ara us explicàvem en els titulars, aprofundirem en la tasca de la Fundació El Xiprer, una entitat fundada l'any 1997 amb l'objectiu d'acollir i acompanyar persones que pateixen solitud, pobresa i exclusió o marginació social al Vallès Oriental. Tot això ho fa a través de diversos projectes que coneixerem tot seguit. Una tasca que duen a terme gràcies a un equip de 188 persones voluntàries i 6 professionals. La Gemma Permanyés en directe a la seu de la Fundació El Xiprer. Amb ella coneixerem durant la propera hora més a fons aquesta entitat, Gemma, i de fet crec que estàs acompanyada amb el president, precisament, d'aquesta Fundació El Xiprer. Doncs sí, Clàudia, bona nit. Exactament és el que explicaves. Avui farem aquesta immersió en el Xiprer i ho farem al mateix local de l'entitat. Qui ens acompanya amb nosaltres és el president de la Fundació El Xiprer, el Xavier Quincoces. Benvingut, bona nit i gràcies per acollir-nos a casa vostra. No, gràcies a vosaltres per venir a compartir aquesta estona amb nosaltres. En menys de 30 anys, el Xiprer s'ha convertit en una entitat referent no només a Granollers, sinó a la comarca. Com ens sabries explicar de manera molt breu què és el Xiprer? Perquè si encara hi ha alguna persona que ens està veient que no conegui aquesta entitat, com li explicaries? Mira, primer de tot, deixa'm fer un petit recordatori tota la desgràcia que està passant a la comunitat valenciana, al País Valencià i a altres comunitats, i des del Xiprer també doncs, donar aquest escalf a les persones que ho estan passant tan malament i doncs, a les persones que, doncs, que han perdut familiars en aquestes riuades. Bé, doncs el Xiprer, doncs, com deies, ja fa quasi bé 30 anys que els meus pares van començar aquest projecte, que és un projecte doncs, que neix des del cor, no neix des del despatx. És un projecte en el qual persones voluntàries ofereixen el seu temps, comparteixen amb persones que passen dificultats. Les persones amb què han anat passant durant aquest temps, que han passat dificultats, han anat canviant, perquè també ha anat canviant la societat. Però l'objectiu del Xiprer segueix sent el mateix, poder compartir amb aquestes persones que passen necessitat. Prenent el que deies al principi, no tenim cap dubte que en una situació com la del País Valencià ara vosaltres també seríeu una entitat puntal. Apuntaves això del canvi de funcions o canvi de necessitats de les persones usuàries del Xiprer al llarg de la seva història. Quins són aquests canvis? Què necessitaven abans i què necessiten ara? Aviam, inicialment, sobretot, s'acollia molt als homeless, a les persones que, sense sostre, doncs, que no tenien on dormir i no tenien doncs, possibilitats doncs, pel tema d'aliment. I així ens va néixer el que és la taula del Xiprer del migdies. Posteriorment, hi ha hagut tota la dificultat de les persones que amb les diferents crisis que hem anat passant, a pesar de molts han perdut la feina i altres, a pesar de tenir feina amb uns sous tan baixos, hem tingut que recolzar molt en el primer moment a les parròquies i ara als ajuntaments perquè les persones que ens derivin puguin tenir uns lots perquè puguin tenir un aliment a casa seva. I també és veritat que abans les persones amb més dificultats érem tots nacionals, en aquests moments les persones amb més dificultats també són les persones que venen de fora, que són persones que han deixat els seus països perquè no poden viure, no tenen capacitat de viure, i des del Xiprer també intentem doncs, fer aquesta acollida i posar a disposició una mica tot el que nosaltres sentim amb les persones que més ho passen dificultat en aquests moments. Veiem el passat, veiem el present. Quins diries que són els reptes de futurs a curt termini per a aquesta entitat? Aviam, els reptes de futur són grans, perquè la meva mare, la Mercè Riera, doncs en aquests moments doncs ja està en l'última etapa de la seva vida, doncs amb l'enfermetat de l'Alzheimer, doncs fa doncs que ja no estigui activament en el projecte. També teníem l'Ignacio, que ja ens va deixar, també ja està al cel. També la Natàlia, doncs, que en aquests moments ja no està a la Fundació. O sigui, els canvis no només són de les necessitats que hi ha a la societat, sinó també de la mateixa estructura del Xiprer, doncs que hi han d'haver ben canvis. No? Però estem molt il·lusionats perquè sentim que la força del voluntariat és molt gran, que els nostres conciutadans tenen moltes ganes de donar el seu temps, de fer aportacions per compartir amb les persones que més ho necessiten. Doncs moltes gràcies, Xavier Quincoces, president de la Fundació El Xiprer, per aquesta petita introducció al que és el Xiprer, però no marxem d'aquí, us hem dit, descobrirem diversos espais i també diverses persones que, com deia ara el Xavier, destinen el seu temps de manera voluntària perquè aquesta casa cada vegada sigui més gran.
Gràcies, Gemma. De seguida tornem a connectar amb tu. Ara que ja coneixem una mica més la Fundació El Xiprer, volem conèixer, com ara explicava la Gemma, de més a prop les persones ateses, que són centenars cada any. Un exemple és la Isabel. Fa ja 9 anys que va dinar cada dia al Xiprer, un moment que li serveix per socialitzar i aconseguir fugir durant una estona de la solitud. La comida, ja. Ella és la Isabel. Des de fa 9 anys, cada dia va dinar al Xiprer. Arran d'una depressió que va patir, l'assistenta social li va recomanar anar al Xiprer perquè així podia estar acompanyada d'altres persones participants en algun dels projectes que es porten a terme. A través de l'enfermedad de mi hija, recogí una depressió que ja no deixé de buscar comida i entonces me dijeron que así no podía estar, que yo era muy activa y dice, la única manera que salgas dices, te vamos a poner al Xiprer así, sabemos que vienes a comer y es la única manera de salir de la depresión. La Isabel viu sola i per ella anar al Xiprer ha suposat una millora a la seva vida. Si no existiera esto no sé qué haría. Para mí el Xiprer es todo, todo, todo. Aquí hacemos muchas cosas, hay muchas y muchas cosas. Hacemos también pues Navidad, hacemos teatro, hacemos de todo. Tot i que el dinar se serveix a les dues, la majoria d'usuaris arriben abans i així poden participar en alguna de les activitats que es porten a terme, com el projecte Llaços, que treballen conjuntament els voluntaris amb els usuaris. Pero igualmente yo siempre vengo muy puntual, siempre vengo de eso. ¿Ves? El jueves, el lunes sí que venimos temprano porque empezamos a las 12 hasta la 1, porque después ya van poniendo las mesas. Y hacemos aquí mismo actividades. El miércoles, perdón, hacemos cine, nos ponen una película. Y yo no me pierdo nada, yo no me pierdo nada. Y después los jueves y los viernes tenemos también, que vienen gente también de afuera también, voluntarias, que también ayudan, nos enseñan y tenemos juegos. Así de memoria, jugamos al bingo. Bueno, que lo pasamos fenomenal. Per a la Isabel és molt important el Xiprer i reconeix que per ella és vital l'ajuda que rep per part dels voluntaris i tota la comunitat. Doncs com ara veiem, l'acollida a través dels esmorzars i els dinars són una part important dels projectes del Xiprer. Un altre és el magatzem d'aliments. Des d'aquesta nau al polígon Ramassà de les Franqueses surten lots d'aliments que ajuden a alimentar famílies de Granollers i el seu entorn en situació de vulnerabilitat. Tornem en directe al Xiprer perquè la Gemma Permanyer és ara precisament amb una de les persones responsables d'aquest magatzem. Gemma. Sí, Clàudia, ara som a la cuina del Xiprer. Ara vèiem aquests dinars i aquests esmorzars, doncs això que vèiem ara es prepara aquí on som ara. Parlarem del magatzem. Evidentment no hem pogut anar corrent fins al Ramassà, però ho explicarem des de la cuina amb la Marta Molins. Marta, benvinguda, com estàs? Molt bé. Escolta, dèiem això, el magatzem del Xiprer s'elaboren lots que es porten, els recullen famílies amb necessitats de Granollers i de pobles de les Rodalies. En feu 1.000 al mes, que això suposa més de 12.000 al llarg de tot l'any. Quines són les tasques que feu allà? Doncs mira, si és així, al final és els assistents socials, que són qui defineixen a qui s'ha de donar aquests aliments, llavors nosaltres el que hem de fer és preparar-ho. Quines són les tasques? Pues, bueno, les tasques és molt fàcil. Primer és buscar donants, buscar empreses que ens donin aliments. El major donant és el Banc dels Aliments, que està centralitzat, i després hi ha moltes empreses privades. I nosaltres allà la nostra funció és preparar uns lots d'aliments i en funció de la gent que ve, les famílies, que ens ve definit per l'assistent social, doncs donem més o menys. Ho tenim tabulat. O sigui, no és subjectiu, ara bé que li dono més, és tabulat. Llavors, a part d'aquesta feina de donar aquests lots, a nosaltres ens agrada molt acollir, és a dir, ens agrada quan ve una persona que se senti que el coneixes, perquè clar, la gent no ve una vegada, ve més vegades. Llavors tens l'oportunitat de saber quina és la seva circumstància familiar, de poder parlar amb ells, i això és una tasca molt bonica, que fa molt Xiprer. I ells suposo que quan venen també se senten part del Xiprer, no? No deuen tenir la sensació que van a buscar un producte i marxen a casa, sinó que fan comunitat amb aquelles persones que els rebeu. Totalment, a ells els hi agrada,
que sàpigues el seu nom, no? D'una vegada que venen fins al cap de 3 setmanes que tornen, els agraden saber que te'n recordes com es diuen, les seves circumstàncies familiars, si tenen fills, si ves sols, se senten com més estimats, no? Que és una miqueta el que els hi falta a vegades. En el teu cas personal, per què ets voluntària i per què ho ets de magatzem? Ui, aquesta pregunta és llarga. És la difícil, eh? Sí, per què soc voluntària? Bueno, perquè sempre m'ha agradat, no? Donar i fer coses pels altres. I el magatzem és que és molt bonic, perquè es fa molta feina. No et direm que és com una empresa, però sí que està organitzat de pensar bé on es van a buscar els aliments, quin tipus d'aliment vols, perquè clar, hi ha una cistella bàsica, tampoc és qüestió de donar aliments que tu no t'ho compraries per casa. Llavors, pensar molt bé, decidir quines quantitats es donen, que la gent se senti bé, que a la gent li agradi el que dones, bueno, és que és molt bonic. Què diries a algú perquè vingués i participés també d'aquesta activitat? Home, jo li diria que si vol tenir algú més, que si vol rebre, que vingui a donar, perquè és fantàstic veure la cara de la gent, o jo què sé, circumstàncies que de cop per Nadal et ve algú i et diu, mira, t'he portat unes pastes que he fet jo a casa, típiques del meu país. És molt bonic, perquè veus que la gent ho agraeix molt. No cal tenir cap aptitud especial, estem parlant de 12.000 lots, però no carregueu 12.000 quilos d'arròs de cop, no? No, a més hi ha feina per tothom, eh? Si hi ha algú que no pot aixecar pesos, no et preocupis, que faràs una altra feina. Pots estar a l'ordinador, pots estar parlant amb la gent, pots estar preparant els aliments, hi ha moltes feines, tothom és benvingut. Doncs Marta, moltes gràcies per haver-nos acostat des d'aquí, des de la cuina del Xiprer, aquesta activitat que feu, en aquest cas el magatzem, des d'on es serveixen, com us dèiem abans, més de 12.000 lots anuals, que suposen més de 1.000 lots alimentaris cada mes. Gràcies, Gemma. Tornarem a connectar d'aquí una estona amb més persones protagonistes, eh? Més persones que fan possible tot aquest projecte del Xiprer, però serà d'aquí una estona. Nosaltres, però, seguim parlant d'aquesta fundació al Xiprer, perquè per fer funcionar tota la maquinària del Xiprer, les persones voluntàries com la Marta, que ara podíem escoltar, són indispensables. Actualment n'hi ha unes 188. Són persones com la Joana i en Josep, un matrimoni que fa més de 15 anys que està lligat a la família del Xiprer. Com cada dia, en Josep i la Joana arriben al Xiprer per fer les seves tasques de voluntariat. Ell treballa 2 dies a la setmana al magatzem situat al Ramesà, on hi treballen 108 voluntaris, però diàriament acompanya la seva dona a la casa del Xiprer. La Joana, com cada dia, es dirigeix a la cuina, on treballa amb 49 voluntaris més. Allà preparen el dinar per a totes les persones que al migdia hi van a menjar. És una cosa que m'agrada molt, m'omple. Primera, doncs, perquè comparteixes molt tant amb les persones d'aquí a la cuina que fem el menjar i així, com per les persones que venen a menjar. Com que les vas veient cada dia i durant tants anys, ja és com una família, això. Quan em vaig jubilar, vaig començar, el Mercè em va dir que si podia fer-ho, i vaig dir que sí, perquè a mi m'agrada tot el que es fa al Xiprer, m'agrada. I bé, des de llavors pues, és una cosa, fer de voluntari és una feina que a mi m'omple molt. Fa més de 15 anys que tots dos estan fent de voluntaris i les coses des que van començar són molt diferents a com són ara. Ha canviat moltíssim, moltíssim, amb la quantitat de gent que ve, a les empreses que donen, bé, moltíssim ha canviat. Per desgràcia, per malament, perquè hi ha més gent que necessita. Hauria de ser, hauria de ser al revés, però no ha estat així. Quan la Joana va començar de voluntària a la cuina del Xiprer, només havia de cuinar per màxim 10 persones. En aquests moments, aquest número ha augmentat a 67 persones ateses cada dia. A més, en el 2023, des del Xiprer es van servir 7.010 esmorzars. I llavors se'ls dona també molt menjar, vull dir, se'ls fa entrepans, que fan llet, pastes, si hi ha iogurts, fruita, vull dir, mengen moltíssim. I llavors, al migdia, se'ls dona dinar, i abans de marxar se'ls dona un entrepà i fruita perquè se l'emportin per berenar o per sopar. Tant en Josep com la Joana estan molt agraïts amb la feina que fan i esperen poder continuar ajudant a tothom que vagi al Xiprer cada dia.
Us estem oferint avui un InfoVallès especial dedicat a la Fundació El Xiprer. L'entitat compta des del 2010 amb els Amics del Xiprer, una associació que neix amb l'objectiu de donar suport econòmic al Xiprer perquè pugui tirar endavant tots els seus projectes socials. La Gemma Permanyer és en directe al Xiprer amb Joan Roure, vicepresident precisament dels Amics del Xiprer. Gemma, explica'ns. Doncs sí, Clàudia, en aquest recorregut que hem anat fet per diversos espais del Xiprer, ara som al menjador. I ens acompanya en Joan Roure, que és vicepresident de l'associació Amics del Xiprer. Hem anat parlant de diverses activitats que es fan aquí, però sempre sorgeix aquella pregunta de i això qui ho paga, no? Una de les vies de finançament del Xiprer, almenys així neix el 2010 la vostra associació, és dotar de recursos econòmics aquesta fundació també. Explica'ns, qui sou els Amics del Xiprer? Bueno, els Amics del Xiprer forma part del projecte del Xiprer i va néixer amb la finalitat o finalitats principals de dotar d'uns recursos econòmics sostenibles i de, en principi, també aglutinar tota aquella gent que vol donar suport al Xiprer, si no és en forma de voluntariat, almenys que ho pugui fer amb aportacions econòmiques per financiar-lo. També té com a finalitat la sensibilització i el donar a conèixer el que fem en el Xiprer, perquè els Amics del Xiprer no queda separat del Xiprer, tots som allà mateix, som voluntaris i bueno, una mica és aglutinar la societat i que conegui el projecte. Teniu també aquesta campanya perquè les persones que ho vulguin es facin sòcies. Segons l'última xifra que teniu a la web, sou 901. Sí, va variar 901, 920, 915, sí, aproximadament. L'objectiu des del primer dia és que aquesta xifra màgica de 1.000 persones, o 1.000 amics, realment, perquè és un conjunt d'amics, però, bueno, diguéssim, nosaltres anem fent. La gent fa les aportacions, són aportacions petites, som molt fent aportacions petites, que és el que interessa, i també ajuda que el missatge del Xiprer i aquesta feina de sensibilització doncs, arribi a molta més gent. Quines activitats feu més enllà? Perquè de tant en tant sí que organitzeu actes, feu accions per recaptar diners. Què feu ara? Sí, bueno, més que per recaptar diners, fem campanyes de sensibilització, xerrades, donem a conèixer, ens trobareu al carrer, sí que n'hem vingut fent. La propera que tenim prevista és el dia 20 de novembre, ve el doctor Santa Creu. És una xerrada respecte a què poden fer les empreses en quant a la responsabilitat social corporativa. És un senyor que parla molt bé, que és molt interessant i segur que la gent en traurà profit. Qui vulgui ser un d'aquests amics del Xiprer, qui vulgui ajudar-vos a arribar a aquesta xifra dels 1.000? Senzillament que vagi a la nostra pàgina web, que s'informi sobretot, que vegi el que fem, amb tota la transparència allò ho trobarà tot i després que ompli la butlleta i ens l'enviï, cap problema. Aquí té les portes obertes com tothom, oi? Exacte, i si vol ser voluntari a més, doncs perfecte. Molt bé, Joan, doncs ens aportem a la gent d'això del dia 20 de novembre, aquesta xerrada més destinada a les empreses perquè coneguin també aquesta vessant de la seva responsabilitat social corporativa i gràcies per haver-nos acompanyat aquí al menjador del Xiprer, on hem conegut, ja ho sabeu, són 901, segons la seva web, volen ser 1.000, per tant, ja sabeu on heu d'anar. Gràcies, Gemma. Abans d'acabar aquest InfoVallès encara tornarem a connectar un cop més amb el Xiprer. El suport econòmic que aconsegueixen els Amics del Xiprer, com ara escoltàvem, serveix per tirar endavant iniciatives d'acompanyament, com per exemple el projecte Llaços, i també de formació, com les parelles lingüístiques i un grup d'alfabetització. Tot seguit coneixem una mica més aquestes iniciatives.
L'acompanyament de les persones ateses és una de les prioritats del Xiprer. Per això existeix el projecte Llaços. Tres dies a la setmana l'entitat du a terme activitats per crear vincles entre els membres de la comunitat. Per exemple, compartint jocs de taula o tallers de manualitats. Les persones voluntàries vinculades al projecte també fan tasques d'acompanyament. Fa que es puguem tenir aquesta vinculació d'una manera tot fent coses plegats, doncs d'una manera natural, no? Establir aquests vincles. També dintre el projecte Llaços, doncs hi ha persones que estan compromeses en fer acompanyaments a les persones, pues, que necessiten fer un tràmit i doncs necessiten un suport, o que necessiten anar al metge i necessiten el transport, o necessiten alguna altra cosa, per exemple, com anar al metge i poder saber entendre bé què els hi passa. El projecte Llaços se suma a altres iniciatives vinculades en l'àmbit de la formació, un element indispensable per fomentar l'arrelament de les persones nouvingudes ateses pel xiprer. Un exemple són les parelles lingüístiques per afavorir la comprensió i la parla del català i el castellà durant els esmorzars. L'altre, el grup d'alfabetització. És una alfabetització molt bàsica perquè doncs, són persones que fa molt poquet que han arribat, encara està lluny el fet de que puguin inscriure's a un curs de català, i també doncs, és sentar una mica de bases per poder, poder tenir un èxit més endavant en el curs, no? Poder ja anar una mica més preparats. I pel que fa a les parelles lingüístiques, doncs, és una necessitat molt gran, perquè doncs, necessiten, per consolidar una llengua, practicar-la molt. Tres projectes que se sumen a les diverses iniciatives que s'impulsen des del Xiprer per fer la vida una mica més fàcil a les persones que tenen. Ara el que fem és connectar de nou amb el Xiprer. La Gemma Permanyer ens està donant a conèixer des d'allà, des de la seu del Xiprer, aquesta fundació. De fet, ara, Gemma, crec que estàs acompanyada amb una persona que coneix molt bé els orígens d'aquesta fundació. Ara fa 28 anys, aproximadament. Fa 28 anys que va néixer el Xiprer. Avui hem anat coneixent diverses branques o diversos aspectes d'aquesta entitat. Hem parlat de la fundació, hem parlat de part del voluntariat a partir de l'experiència al magatzem, i hem conegut també doncs, els amics del Xiprer. Ara ens endinsarem amb la comunitat, ho farem amb la Mercè Serra. Mercè, com estàs? Molt bé, bona tarda. Començava el Xavier començava la seva explicació dient-nos que ell havia heredat el Xiprer, diguéssim, dels seus pares, de la Mercè Riera i del Xavier Quincoces, que ells van voler iniciar aquesta activitat en certa manera doncs, per canviar el món a petita escala, i d'aquí neix la comunitat del Xiprer. Què en queda d'aquella essència? Mira, just ara fa dues setmanes, el dia 15, vam celebrar 50 anys que va començar doncs, tota aquesta història. El Xavier i la Mercè doncs, van descobrir una manera diferent de viure sentint a Déu que és viu, que és algo present i que donava molt de sentit a les seves vides, just també al costat d'aquells doncs, més desafavorits, en aquell cas primer eren els seus fills. I no podien contenir-s'ho, sinó que ho havien de compartir. I a casa seva van començar al menjador de casa seva un grup de pregària, i bueno, van començar així, siguent doncs, dues famílies, tres, la casa va quedar petita, es va anar doncs, a la parròquia de Sant Esteve, es va anar a la capella Sants Metges del carrer Corró, després cada vegada hi havia més famílies, amb moltes ganes de compartir i de viure una manera diferent d'entendre la fe, i d'entendre doncs, que Déu és present en cadascun de nosaltres, no sé com explicar-ho. I d'aquí després vam anar a parar aquí, on ara és el Xiprer, i la Mercè i el Xavier doncs, sempre des de ja als inicis havien tingut la casa oberta a acollir a tothom, i en aquí doncs, encara era molt més fàcil. No? Hi havia moltes famílies, vam arreglar aquest espai, que havia sigut un antic bueno, restaurant, era de la família i així. Aquí va néixer també la parròquia de la Torreta, i, bueno, i d'aquí, tot i naixent la parròquia de la Torreta, en aquells moments després
bueno, jo vaig estar vivint aquí, també érem tres famílies, i el Xavier i la Mercè sempre tenien algú a qui li preparaven un entrepà, algú a qui li preparaven doncs, una sopa calenta, algú doncs, que tenia fred li donaven mitjons, sabates, el que fos. No? I sempre deien doncs, això, doncs, que per ells doncs, és compartir la taula, la fe és molt important, per ells era molt important, i encara hi continua sent doncs, dins la comunitat, i passaven de compartir la taula de l'Eucaristia a la taula del dia a dia, no? On compartim cadascú el que som. Quines tasques feu des de la comunitat? Feu moltes activitats? Bueno, tampoc no tantes. Som molt pobres, amb molta riquesa, però amb pobresa també. Ens trobem cada setmana per pregar els dimecres, una pregària de lloança, de silenci, també de contemplació. I els dissabtes. Els dissabtes a les 7 del vespre, ara, el primer dissabte de mes tenim pregària de joves, pregària de l'estil de TZ, perquè moltes famílies doncs, també hem rebut molt de la comunitat de TZ a França. El segon dissabte fem una pregària comunitària, una celebració comunitària, que un dia ho porten un grup de joves, un dia un matrimoni, diferents persones. El tercer dissabte celebrem l'Eucaristia, ve algun mossèn que coneixem o així, i celebrem l'Eucaristia, i el quart dissabte doncs, fem una altra celebració comunitària, compartir, per créixer una miqueta també en la dimensió més espiritual. També ens trobem als estius, fem colònies d'estiu, i en aquestes colònies hi convidem també doncs, gent que ve aquí al Xiprer a dinar cada dia, perquè puguin també gaudir de poder doncs, estar al costat de famílies normals i corrents i ser un més com tots els altres i tenir la possibilitat d'estar una setmana a la muntanya, que és que per ells és algo pues, que bueno, no ho poden ni imaginar. No? És molt maco veure l'experiència que representa per ells i la que representa també pels que els acollim, tot el que aprenem i descobrim. Després també organitzem la Festa Major del Xiprer, que no és de la comunitat, és de tot el Xiprer, voluntaris, amics del Xiprer, usuaris, entre tots. Fem a l'estiu, abans de que comenci l'estiu, i hi ha l'Esplai, que també doncs, organitza moltes activitats per als nens. Doncs Mercè, moltíssimes gràcies per haver-nos-ho explicat. Teniu capella també aquí en aquest espai. Hem conegut una part més del Xiprer. Avui hem fet aquest passeig per aquesta entitat. Esperem que ara us hagi servit també per conèixer doncs, més què és el que passa aquí diàriament, no només avui que hem vingut nosaltres, sinó que l'activitat aquí, com heu vist, no s'atura mai. Gràcies, Gemma, per apropar-nos doncs, tota aquesta realitat que es viu des del Xiprer i també a totes les persones de la Fundació El Xiprer que ens han atès avui en directe aquí a l'Info Vallès. Gràcies. I ara que parlàvem dels orígens del Xiprer, ara fa 28 anys, doncs, des de BOTV hem fet un cop d'ull a l'arxiu d'aquesta casa i hem trobat la primera notícia sobre el Xiprer que es va emetre a Granollers Televisió. Tot seguit la recuperem. Creat el mes d'abril per Mercè Riera, el Xiprer intenta ajudar persones i famílies necessitades, ja sigui amb diners, amb afecte o senzillament amb companyia. Aquesta organització va sorgir amb la voluntat d'ampliar el servei que oferia Càritas de Granollers i és un centre que es composa de dues parts. Per una banda, el magatzem d'aliments. Amb les donacions de particulars, empreses i algunes botigues, des del Xiprer es manté unes 40 famílies que hi acudeixen cada 15 dies a recollir els aliments i productes bàsics d'una llar. L'altre servei que ofereix el Xiprer és la casa acollida. Cada dia s'omple de voluntaris per fer les feines de cuinar, netejar, per a taula o bé estar-se amb els clients, tal com ells mateixos s'anomenen i que evidentment no paguen res. L'hora més important és l'hora de l'àpat. Aquests centres d'acollida, jo crec que sí que funcionen. Tots són diferents. Aquest no es pot comparar amb un menjador de la Mare Teresa on només es dona l'àpat i en canvi no s'escolta la gent en tant detall. És diferent. Jo crec que sí, tot el que sigui a favor d'aquestes persones més desprotegides, sobretot per orientar-les, per aconseguir que es puguin defensar per elles mateixes. No pretenem mai que aquí sigui un lloc on la gent venen i ja s'hi queden, perquè els és còmode. No, aquí cada persona que ve se li fa un seguiment, després parlem amb les assistentes socials, tant dels ajuntaments, el centre de salut mental, de Càritas, totes plegades, ens ajuntem sovint per veure cada un dels casos i veure quina situació estan i amb què se'ls pot ajudar. A mig matí comença a arribar gent a la casa del Xiprer.
Alguns, com l'Ignacio, que falta d'un altre lloc on anar, aprofita els matins per estar acompanyat i de passada ajuda a fer les tasques que toquen cada dia. Altres, com la Rosa, són voluntaris que hi van un cop a la setmana i ja tenen una feina reservada. Els clients que passen pel xiprer no sempre són els mateixos. Alguns poden arreglar la seva situació i ja no necessiten aquest servei. Però tal com diu la Mercè, molts hi tornen, ja sigui per trobar-se amb la gent que els va donar un cop de mà o per oferir l'ajuda que en un moment ells van necessitar. Però a Granollers hi ha altres organitzacions amb tarannàs diferents i amb altres objectius, com per exemple l'Associació Cultural Amics de l'Àfrica. A part de projectes com la construcció d'un pou al Senegal i la celebració de festes típiques de gent immigrant, Amics de l'Àfrica fa classes cada dimarts i cada dijous d'alfabetització per a immigrants. Gent que ve de lluny i que sense conèixer l'idioma tenen moltes més dificultats d'adaptar-se al lloc d'acollida, en aquest cas Granollers. Aquest és el cas del Moro, el Becari o el Mamadou, que venen del Senegal i gràcies a Amics de l'Àfrica estan aprenent l'espanyol i el català. Yo nombre es Moro. Nosotros vendrá por hablar español aquí. Bueno, nosotros vendrá aquí no hablar español. Bueno, nosotros quiere por hablar español escribir. Bueno, nosotros quiere trabajar aquí. Donc nosotros conversación avec Jerusa, c'est muy bueno. Donc nosotros hablar español escribir poco ahora. Bueno, nosotros contento. Nosotros quiere siempre por hablar español por escribir. Bueno, nosotros quiere vivir aquí. Sigui com sigui, aquestes organitzacions el que volen és ajudar els altres. I per fer-ho hi ha tantes maneres i programes com gent disposada a tirar-ho endavant.